Com esteu? Va tornant la calma i els pròxims dies esperem alguns petits canvis en el temps, però força menys importants, clarament menys importants que els que hem tingut aquesta setmana. Fixeu-vos en l'evolució de mapes del temps, com aquesta taca blavosa s'allunya, aquest aire fred en altura, i més aviat entrem en una fase d'anticicló i de temps més estable, tot i que insistim que sí que tindrem alguns petits canvis en el temps al llarg dels pròxims 7-8 dies. Per exemple, aquest dissabte arribarà un sistema frontal que farà augmentar els núvols i, sobretot a les comarques de la meitat oest, esperem que el cel arribi a quedar tapat de cara a la tarda i vespre. Diumenge més sol, però encara quedaran intervals de núvols al Pirineu i en comarques de Girona, sobretot. Pel que fa pluges escasses aquest cap de setmana, només algunes gotes aquest dissabte a la tarda en comarques de l'oest. Potser al vespre s'animin les precipitacions al Pirineu Occidental, cota de neu al voltant dels 1.400-1.500 metres. Diumenge a la tarda potser algun ruixat entre el Ripollès, la Garrotxa, tot plegat, fenòmens bastant aïllats i bastant puntuals. Pel que fa a la setmana vinent, el que esperem és que els sistemes frontals continuïn creuant-nos, més aviat poc actius, entre dilluns i dimarts, per exemple, tornaran a augmentar els núvols, entre dimarts i dimecres fixeu-vos que un altre sistema frontal arribarà, però tots aquests sistemes deixaran poques precipitacions, només algunes tímides a pluges en sectors del Pirineu. De fet, si ens fixem en acumulacions de precipitació prevista a Europa al llarg de la setmana vinent, veureu com sí que a l'oest de la península esperem pluges destacables, però en canvi al Mediterrani ens mantenim bastant a banda de tot això. I pel que fa a temperatures, el que esperem és que vagi augmentant el termòmetre a mesura que vagi avançant la setmana que ve, però de moment a curt termini seguirem amb un ambient bastant hivernal. Fixeu-vos aquesta taca bastant verdosa que ens entra la setmana vinent, això vol dir que entrarà més aire càlid, que l'ambient serà poc hivernal, però de moment a curt termini, aquest cap de setmana, les temperatures variaran poc i, en tot cas, potser fins i tot arribarien a baixar una mica. Això és diferència de temperatura entre avui i els pròxims dies, colors una mica blavosos de cara als dies vinents, i a partir de dimecres dijous sí que entren ja els tons vermellosos. Acabem aquí, com sempre, amb un parell de les fotos que ens envieu.